Hola a tots, com esteu? El Barça no serà a les semifinals de la Champions League, ha quedat eliminat després de guanyar 1-2 al Metropolitano i jo de veritat, l'única cosa que sento i que tinc ganes és de cridar, d'insultar i de maleir. És a dir, ja parlarem del futbol, parlarem del partit, parlarem de l'alineació Hansi Flick, parlarem del que ha fet bé el Barça i del que ha deixat de fer el Barça i com l'han penalitzada a errades puntuals quan estàs tan exposat. Què tal? Tot això en parlarem, jijaja, farem balanç de la temporada i direm que la Lliga és meravellosa, farem històries i tots sortirem reforçats d'aquesta temporada perquè és assentar el projecte, perquè és créixer, perquè és un pas cap endavant, etc. Fantàstic, soc un xaval jove, genial, perfecte, genial. Aquest vídeo ja el faré. Jo ara no el vull fer, aquest vídeo, perquè jo ara el que sento és ràbia, és impotència, és frustració, i el que vull és expressar-ho d'aquesta manera. L'Atleti de Madrid acabarà aquest partit sense una puta targeta. Sense una targeta, ni una targeta groga. I direu, Aleix, les targetes tampoc condicionen tant. Sí, condicionen, clar que condicionen un partit, perquè és la tendència a tota l'eliminatòria. En tota l'eliminatòria no hi ha hagut una jugada dubtosa, ni una que caigués a favor del Barça. Ni una dubtosa, ni una. Totes les que han estat mínimament deliberables, totes les que eren mínimament opinables, han caigut del cantó Atlètic Madrid. I les que no eren opinables també. Perquè avui, per exemple, l'àrbitre opina que Koundé no arribarà a l'última acció amb Eric Garcia. I és mentida. No pot opinar això l'àrbitre. L'àrbitre no ho sap, ho interpreta per obra divina, quan a mi m'havien dit que això era impossible. Quan a mi m'havien dit que amb el VAR això s'acabava, que l'àrbitre ja no opinava sobre l'acció. Doncs avui l'àrbitre opina, i opina que Koundé no hi arriba. Que Koundé no arribava a molestar Sorloz. L'àrbitre entén, i és opinable, que no entén. En canvi, l'àrbitre, al partit d'anada, sí que va opinar que les mans de Pubill dintre l'àrea no eren penal perquè s'han confós amb el porter. Fantàstic. Totes les vegades que l'àrbitre pot opinar en aquesta eliminatòria, totes cauen del mateix cantó. Totes. Reviseu-vos el partit, quan acabi ara aquest vídeo, agafeu, us reviseu tot el puto partit sencer i em diu com és possible que l'Atleti de Madrid acabi sense una puta targeta groga. Com és possible? A part dels 8 minuts només d'afegit quan se n'han perdut 20 en tota la segona meitat. 20 se n'han perdut en tota la segona meitat. 20. I aprofitaré aquesta merda per desfogar-me. I aprofitaré per parlar dels errors que hem tingut durant tota la temporada, que són errors que hem anat arrossegant i que els hem tingut avui també. I el Barça ha fet un molt bon partit de futbol, però ha tingut errors que et condemnen a una eliminatòria de Champions. Errors que porta arrossegant tota la temporada i que hi seguim insistint. Tot i així, el plantejament de partit i cap on ha anat el partit i cap on el volia portar Hansi Flick m'ha semblat l'adequat i el que et tocava. I el Barça ha fet un gran partit de futbol i s'ha merescut passar, sí, però no ho ha fet. No és el que et mereixes, és el que fas al final. I ens guardarem el relat, insisteixo, el vídeo per celebrar la Lliga, i ja diré que la Lliga és més important que la Champions, aquestes merdes, ja diré, avui, ara no toca. Ara no toca perquè m'ho havia cregut, joder. Perquè m'ho havia cregut, m'ho havien fet creure. I perquè tenia motius per creure-m'ho. Perquè havia fet el més difícil, t'havies col·locat 0-2. Però no, havia de Cancelo mesurar malament quan salta una puta pressió, quan portem tota la temporada en la mateixa puta cagada i Koundé no podia estar atent a l'esquena, que tenia un tio a l'esquena. No podia estar atent, no podia arrencar a córrer abans, perquè ja es veia que la jugada acabaria allà. La veurem, la tinc aquí guardada. Ja es veia que la jugada acabava així. No podem arrencar a córrer abans. No. Hem d'arrossegar els mateixos problemes de la temporada. Perfecte. I després la sort i els detalls, aquell rebot, el fora de joc de Ferran, tot ha caigut d'esquenes. Tot ha sortit creu. Tot el que podia sortir una eliminatòria. Jo no recordo una cosa igual. Jo no recordo que amb tan poc et penalitzin tant. Jo no recordo 2 arbitratges com aquests, anada i tornada a la Champions. Jo no ho recordo, això. Mai ho recordo a la vida. Jo normalment t'atraquen una vegada. 2 seguides és complicat. És complicat. Però bueno, doncs no. Doncs sí. Doncs t'atraquen 2 vegades. Cara de gilipolles. Et queda una cara de gilipolles avui per anar a dormir, que és interessant, eh? La cara de gilipolles que et queda per anar a dormir. I demà et lleves, i tens aquells 5 segons que no te'n recordes i de cop, zas, una ganivetada al cervell i te'n recordes de tot i te'n vas amb la cara llarga a treballar tot el puto dia. Quina frustració, tio. Quina frustració, per favor. Per favor.
Bueno, anem a repassar una miqueta com ha anat el partit. Ja m'he desfogat el que crec que m'he de desfogar. Ja anem a parlar purament del tema futbolístic, vale? Dividim el vídeo així, jo fins aquí ja tal. Després analitzarem també la jugada d'Eric Garcia. La falta, que per mi no és ni falta, Sorloz. Tornem a la mateixa acció de coerció. Quantes possibilitats hi ha que caigui la mateixa puta acció i en la mateixa puta acció et tanguin dues vegades? Quantes possibilitats hi ha reals de que això passi a una puta eliminatòria de Champions? Dues iguals i les dues vegades s'equivoquen. Les dues. I parlarem també de Musso. La de Musso a mi em costa, Em costa donar-la, Em costa donar-la perquè el porter no pot fer massa aquí. Vull dir, vale, és temerari i si va al bar i la pita te la menges. Que per cert, Carlitos Plus, Álvaro Benito, Maldini, la meca del futbol a Movistar, òbviament, no n'han parlat, Juego brusco. Ha estat un salt de Gavi, que s'han portat targeta, l'únic futbolista que s'han portat targeta de tot el partit, un salt de Gavi que allarga el braç i toca la cara de Roger i li fa un trau, val? Llàstima. Allí sí que és juego brusco i ha d'entrar l'àrbitre. Ho han tingut tots claríssim, ningú ha dubtat, amb els 20 minuts que s'ha tirat Roger i al terra que no s'han afegit després, ningú ha dubtat que era groga. En canvi, la patada de Musso a Fermín. Qué mala suerte está teniendo Fermín últimamente, Qué mala suerte tiene Fermín con estos golpes. Qué mala suerte el día que te quemen la puta casa, tío. Dios. Por favor. Per favor. Bueno, anem a repassar alineacions. El Barça que canviava avui el dibuix, li reclamàvem a Hansi Flick, o almenys jo li he reclamat en aquesta prèvia de partit que col·loqués més migcampistes i Joan Garcia sortia a la porteria, defensa de 4 amb Cancelo, Gerard Martín, Eric Garcia per allà central, Jules Koundé a la dreta, al mig del camp amb Gavi, Pedri, Olmo i Fermín, 4 migcampistes, el que dèiem, interessant, per què? Perquè és la manera que tens de recuperar pilota ràpida, perquè és la manera que tens de pressionar, perquè és la manera que tens de que l'equip estigui juntet i perquè és la manera que tens de que la pilota et duri, que les posicions s'intercalin, que hi hagi un petit intercanvi de posicions i això desbarajuste, anava a dir, no sé ni què collons estic dient ja. L'Atlètic de Madrid una mica que el mogui, que generi espais perquè aquests futbolistes que s'estan intercanviant la posició, a part en Ferran, que han tingut una molt bona mobilitat avui, que ha estat indetectable pels centrals, afavoria, té una circulació de pilota neta i sobretot el que insisteixo, quan perds pilota estàs molt més a prop, per què? Perquè la pilota t'ha durat molt més. Val? En el moment que Hansi Flick intenta fer canvis i ha col·locat Rashford i Lewandowski, el partit s'ha anat a la putíssima merda, però bueno, no passa res, ja ho aprendrem amb el temps, suposo. I això afavoria també que quan Lamine Yamal rebia la pilota sempre estava més acompanyat i sempre tenia un recolzament per darrere, ja fos amb Gavi, un recolzament més allunyat amb Pedri, els moviments d'Olmo en ruptura i Koundé que estava més a prop. I aquí Lamine podia generar l'1 contra 1, per què? Perquè no és ell sol aïllat contra 5 futbolistes de l'Atlético, tot i que a la segona meitat era una miqueta això i no ho hem entès fins al minut 89, que hem fet entrar Rooney Bargi i l'hem col·locat ell per dintre. Però fins al 89, la resta, bueno, suposo que esperàvem que afegís 15 minuts, però no sabíem que era l'enèsim atracament que ens fotrien a Europa i que només n'han afegit 8. Doncs bueno, fantàstic. Hem llançat com 10 minuts aquí amb la mina a la banda enganxat, 10-15 minuts enganxat, intentant jugar-se totes les pilotes davant de 5 futbolistes, amb Lewandowski carregant l'àrea, però no centrant cap pilota perquè enteníem que no havien de centrar cap puta pilota perquè havia entrat Lewandowski total per res, per tocar-se els collons. Fantàstic. Fantàstic. Tot i així, insisteixo, el partit del Barça és bo, la primera meitat és molt bona predisposició, molt bona intensitat, al minut 3 la caga l'Englet, regala un gol a Lamine i Lamine marca el 0-1, dèiem. Era important per mi els 10-15 primers minuts aguantar les envestides de l'Atlético, etc. Però clar, l'Atlético t'ha regalat un gol, una molt bona pressió entre Ferran i Lamine i l'Englet, que és un sospitós habitual en aquestes accions, li ha regalat el gol a Lamine. I deia, hòstia, estàs dintre, amb el 0-1 jo crec que el Barça aquí afluixa i no ha de prendre tants riscos perquè ja està 0-1, està dintre de l'eliminatòria i una part complicada ja estava feta, estaves dintre de l'eliminatòria, estaves a un gol. El Barça, al minut 24, segueix... El partit sí que és veritat que a partir d'aquí l'Atlètic de Madrid sí que troba alguna sortida, sí que troba alguna amenaça, era normal, el Barça estava exposat, però és veritat que no tantes com es pressuposaven, hi havia alguna sensació d'arribada. I al minut 24 el Barça comença, des del minut 20 cap endavant el Barça comença a associar-se més per dintre, comencen a aparèixer els futbolistes com Olmo, Fermín, Pedri, Gavi, etc. i comencen a moure bé la pilota i el Barça genera situacions en passades curtes, en poc espai i troba sempre superioritats. I a partir d'aquí Olmo rep una molt bona pilota entre línies de Pedri, gira i troba a Ferran, que fa un control orientat deliciós i amb la cama esquerra la clava a l'escaire. 0-2 i deies, hòstia, la part més difícil ja està feta. De veritat, la part més complicada ja està feta. Ja està.
Val? Estàs dintre. Planteja el partit de la mateixa manera com l'estàs plantejant ara, sense assumir tants riscos, mesurant bé si saltes o no, estant atent a si has de córrer cap enrere quan algun futbolista de l'Atlètic de Madrid llença, una miqueta, seguint tenint, tens un futbolista més al mig del camp, la pilota et durarà, la pilota la tindràs, calma i tranquil·litat. Doncs quan més demanàvem calma i tranquil·litat ha passat aquesta acció d'aquí, que és bàsicament, intentem explicar-la ara, me'n vaig al principi, val? Em sap greu que ha començat la pilota a la meitat. Aquesta pilota la rep Nahuel Molina perquè Cancelo no salta quan toca. Si veieu, aquest futbolista que està davant de Nahuel Molina, que no està a prop de Nahuel Molina, és Cancelo. Cancelo ha de saltar molt abans aquí la pressió de Nahuel Molina, igual que estava saltant Koundé. I si no, el que no ha de fer és saltar aquí, quedar-se en terra de ningú. Es queda en terra de ningú, Marcos Llorente, que és el futbolista que està en Pedri, saltarà i s'anirà a la profunditat, apareixerà Griezmann a buscar en aquesta acció, Pedri ha de seguir Marcos Llorente, Cancelo es queda en aquesta terra de ningú i l'Atlètic de Madrid ho aprofita per trobar l'esquena. Val? Troben a Griezmann llença per Marcos Llorente, tercer home, fixeu-vos-hi, sisplau, ara tiraré enrere, val? Un frame, mireu Koundé, mireu Lookman, que està arrencant perquè sap que d'aquesta posició se'n sortirà beneficiat perquè és una jugada que li fan al Barça i és l'enèsima vegada que li fan al Barça aquesta temporada i que no li trobem solució, per tant, sí, li podíem trobar solució a l'inici, és a dir, si Cancelo salta quan ha de saltar, no més tard, no deixa aquest espai, Nahuel Molina no pot trobar Griezmann i si no pot trobar Griezmann aquesta acció no existeix. Però el pot trobar perquè té temps per pensar, perquè Cancelo salta tard i es queda en terra de ningú. Perfecte. Cancelo, però quins retalls que fa la frontal de l'àrea, Cancelo, Fa uns retalls a la frontal de l'àrea que flipes, Avui què? Avui bé, Cancelo, Avui bé, Suposo. Està tothom... Espero que un vídeo de highlights de 20 minuts de Cancelo avui, amb els retalls que haurà fotut i les merdes que haurà fotut. Aquesta jugada no la traieu, suposo, els highlights, us quedarà una miqueta raro. Si traieu una pressió a mig gas, quan vas 0-2, guanyant la Champions i has fet el pas més difícil, què se li pot demanar a Cancelo? Que intenti saltar bé quan toca o què? No, suposo que no? Massa demanar. Millors retalls. Millor retallem i seguim. Vale. Marcos Llorente li guanya l'esquena, guanya la profunditat, mireu Lookman, aquí Koundé se n'adona ara que té Lookman a l'esquena. Ara se n'adona Koundé. Quan ja és tard. I quan tinc la sensació que tampoc ha sprintat molt. O sigui, jo tinc la sensació, aquí en els frames no es veurà, però jo tinc la sensació que mirant Koundé dic, no tinc la sensació que hagi sprintat, però bueno, jo què sé. Mireu el gol i doneu la vostra opinió, Aquí Koundé ha de vigilar-se abans, ha de tenir controlat Lookman i en el moment que hi ha la mínima amenaça de que Griezmann aixequi el cap i la posi a l'espai per Marcos Llorente, Koundé ha d'estar cagant llets dintre de la puta àrea. Això és el que ha de fer Koundé. Això és el que ha de fer. I tenir present sempre que l'esquena té Lookman. Sempre. Present. No el veu fins que no es gira i ja és tard. Fins que en la pilota no la té Marcos Llorente, Koundé no se n'adona que té Lookman a l'esquena. Res, fantàstic. 1-2, i havies de tornar a remar. 1-2 i havies de tornar a remar. Perfecte. El Barça que, de tota manera, ha acabat la primera part, insistint, apretant, tancant l'Atlético, etc. Hi ha hagut alguna acció a la segona, sobretot només arrencar la segona meitat, hi ha hagut el gol anul·lat a Ferran, però que el Barça havia sortit bé un altre cop, havia sortit a tancar l'Atlético a camp propi, el Barça havia augmentat el ritme de pressió, l'Atlético ja no sortia tan fàcil perquè ja no podia trobar Griezmann, que es movia amb la llibertat, però a l'Atlético ja li costava molt més trobar-lo, l'Atlético de Madrid ja estava més apurat a darrere. Llavors, perdoneu, perquè després del 0-2 hi ha hagut una acció de Fermín, que és la passada amb l'exterior de Lamine Yamal, que Fermín té el cop de cap del 0-3, perdoneu, que se m'ha anat del cap. És el que diem dels detalls i de la sort de l'eliminatòria. Si Fermín fa el 0-3, segurament ara mateix estem dient que el Barça està classificat. Segurament. I Fermín perdona, li fota una patada al cap després increïble, però bueno, perdona el 0-3 i l'acció següent és el 1-2. Bueno, són aquestes coses que diem sempre que la Champions penalitza i penalitza moltíssim, doncs penalitza això. Passes del 0-3 al 1-2. El Barça que començava la segona meitat i la començava bé, és a dir, començava a tornar a tancar l'Atlético de Madrid i insisteixo, l'Atlético de Madrid encara amb més dificultats per sortir, no trobava sortida, no trobava Griezmann, no trobava Julián, els tenia absolutament tancats, ha generat ocasions i ha arribat un gol anul·lat de Ferran, que és fora de joc. La gent per Twitter he llegit que es queixava d'unes possibles mans
del futbolista de l'Atlético, que no s'han vist repetides enlloc, perquè no hi ha cap repetició que deixi clara on va la pilota de Gavi, si impacta la cama del futbolista de l'Atlético o a la mà. Una de les grans històries d'aquesta eliminatòria de Champions són les repeticions selectives, que ensenyen i les que no. Fantàstic. Gavi que picava, pilota quedava rebotada, Ferran l'endollava, 1-3, jo no he pensat que era fora de joc, però sí que ho era, 1-3 i tornem a l'1-2, doncs un altre cop anímic, una altra vegada. I més perquè en aquell moment apareixen els canvis. I aquí és on crec que tenim la gran queixa Hansi Flick, perquè no ha seguit insistint en la mateixa idea de 4 migcampistes per acabar tancant l'Atlético. No ha insistit. Ha comprat el número de anem a atacar més davanters, anem a posar més jugadors ofensius i ja caurà. I jo comprava el canvi de Ferran per Lewandowski l'última mitja hora, el comprava, però no comprava el de Rashford. No comprava el de Rashford, perquè Rashford és una moneda a l'aire i tu al partit no estava per monedes a l'aire. Estava per seguir tenint el puto control amb 4 migcampistes, traient a Lamine de la banda, si vols, col·locant un altre futbolista a la banda i Lamine per dintre, però aquí estava el tema, aquí estava el partit. Seguir amb els 4 migcampistes i acabar tancant l'Atlético a camp propi. Per què? Perquè el Barça ha fet aquests canvis, el partit s'ha aturat perquè Gavi li ha fotut un cop de cols a Roger, etc. S'han aturat 20 minuts, perfecte, tot això ha calmat una miqueta les aigües, l'Atlético de Madrid també ha fet canvis, han fet entrar Sorlo, han fet entrar Baena, tal, i el Barça no ha ajustat bé aquests canvis, no li han sentat bé, no hi ha hagut ritme, li ha costat molt a partir d'aquí generant estati perquè Rashford s'enganxa a la banda i si no té espais, però tampoc genera absolutament res, tret de centrades laterals als últims minuts quan carregues l'àrea, i llavors tens aquí pues, el problema que tens sempre. I quan l'Atlético de Madrid ha aconseguit recuperar, hi ha hagut l'acció de l'expulsió d'Eric Garcia. És que, si la veieu aquí, podeu dir és bastant clara i tal, la posició de Sorloth i tal. Sorloth surt d'aquesta acció rebotat amb Eric Garcia, val? Per tant, perd velocitat. Koundé pot arribar a molestar la definició de Sorloth. I si Koundé pot arribar a molestar la definició de Sorloth, no pot ser vermella en la vida per Eric Garcia. A part d'això, crec que no és falta. Sorloth quan medeix i quan pesa? És que tornem a estar amb la mateixa acció que Covarsí, que no és falta. Que no és ni falta. Val. Pites la falta, te'n vas al bar a veure-la i et posen aquest frame que sí que sembla que la perspectiva Sorloth està molt per davant de Koundé. I jo pregunto, ara de cop jo obriré Twitter, que sóc un random de merda, obriré Twitter i em trobaré 74 repeticions des d'angles diferents on es demostra que Koundé hi arribava. Val? I jo el que em pregunto, si és que després d'aturar-nos 20 minuts perquè Rogeri s'ha obert el cap, vale? No ens podem aturar uns altres 10 per analitzar si aquesta acció és vermella o no. No, ha anat i rapidíssim. 30 segons ha vist aquesta puta repetició, ha sortit i vermella directa. Perfecte. Impecable, tio. Un àrbitre de merda que no ha xiulat cap puta falta a favor del Barça quan eren faltes claríssimes, quan a Pedri l'han empès per darrere a punt de donar la pilota davant de l'àrbitre i no li ha donat la gana de pitar-la, quan s'ha menjat el penalti de Dani Olmo, que no ha volgut anar ni a revisar-lo, quan el penal que us el repetiran i us diran que no és suficient, però són dues agafades, la de Llorente i la de Coque, les heu de sumar les dues, per tant, si se'n va al bar a veure'l, segurament pita penal i no li ha donat la gana d'anar a veure'l, doncs res, aquesta li sembla vermella perquè interpreta, torno a dir, interpreta, l'àrbitre no està per interpretar res, que Koundé no hi arriba. I no li posen les repeticions suficients perquè ell prengui la decisió. Si és que és fàcil d'entendre. Si és que és molt fàcil d'entendre aquesta eliminatòria. Si és que, i aquí ja s'ha mort l'eliminatòria. Bueno, s'ha mort l'eliminatòria. El Barça amb 10 ha tingut ocasions per empatar. Centrades laterals, etc. Però les ha tingudes. Però l'eliminatòria es defineix molt així. Tota jugada dubtosa ha caigut a favor de l'Atlético de Madrid i si no era dubtosa ja ho han fet perquè caigui a favor de l'Atlético de Madrid també. I les no dubtoses també. Les jugades dubtoses han caigut a favor de l'Atlético de Madrid i les no dubtoses també. Perfecte. Perfecte, fastigós. I ara doncs a desitjar que l'Arsenal els hi pinti la cara, que no ho crec perquè l'Arsenal arriba rebentat, però almenys que el PSG o el Bayern els hi foti 14 a la puta final. I ja està. I ja està. I a celebrar-ho i un altre puto any a gastar-se 250 milions per no guanyar res i fotre el ridícul. Ja està. Ja està. Ja està.
Ja està. Al final, després, Hansi Flick ha posat Araujo, no sé ni qui ha marxat, Cancelo, Gavi, no sé qui collons ha marxat, i ha entrat Rooney Bargi també per treure Lamine de la banda dreta, insisteixo, al 89, no sé, ho podríem haver fet al 78, que ja es veia que Lamine estava ofegat allà a la banda, però bueno, no, ho fem al 89, perfecte. Centrades laterals buscant Araujo, i ha tingut un Araujo de cap claríssima, que per acabar de tancar el cercle fantàstic, meravellós i genial d'Araujo després d'anar-se'n a Israel de putes vacances, en el moment que hi ha un conflicte mundial amb un país de merda com és Israel, a sobre remata de cap i la fot fora. Doncs perfecte, tancar l'arc del personatge és meravellós. És meravellós. Qualsevol director de cinema et dirà, hòstia, això és un guió de cinema fantàstic, d'un autèntic perdedor, d'un autèntic loser, i que ell es pensa que no ho és, que aquesta és la cosa més bèstia de totes, que ell es pensa que no ho és, de loser. Tota la porteria per ell, només has de rematar baix, mira, si t'ha de treure el porter, doncs mira, mala sort, però no, remata Ramon. Perfecte, tio. Perfecte. Has sortit per rematar aquestes pilotes. Li pengen la pilota i la remata amunt. Ni a porteria, tio. Mare de Déu, senyor, tio. És que m'ho prenc a cachondeo, tio. Ai. No sé, nois. Tocat, Estic tocat de veritat avui, Estic cabrejat de veritat. I sí, i al Barça encara li falta. O sigui, al Barça encara li falta, per competir, al Barça encara li falta per tenir les garanties de que podem guanyar una Champions. Crec que al Barça encara li falta, escolteu-me bé, encara li falta. Però ens ha fet fora un equip que no és millor que nosaltres. Ens ha fet fora un equip que no és per res millor que nosaltres. I que ha estat inferior a nosaltres als 2 partits. I ens ha fotut fora. I això, deixa la ferida que deixa. I la mala llet que gasto ara, me la menjo jo i ja està. Ho deixarem per aquí, val? I res. Aquesta setmana que ve crec que demà no, cap de setmana ja a final de Copa i no hi ha Lliga, tornem a veure'ns, crec que dimarts que ve, dia 21, jugar el Barça contra el Celta, al Camp Nou, si no m'equivoco. Vale? I res, farem així. I ens veiem aquell partit i ja després d'aquell partit intentarem tenir una miqueta més de reflexió i més d'enfocar-ho tot i parlarem de què li falta al Barça i parlarem de com ha de millorar i parlarem de les coses que ja fa bé i parlarem un altre cop de quin orgull que aquest equip mori d'aquesta manera, tota aquesta parafernèlia que ara no em ve de gust parlar-ne perquè estic de molt mala llet i em sap molt de greu. Però sí, i segurament hi ha raó en tot això, hi ha raó en tot plegat i en l'energia i en els xavals joves i en que és un equip ultra jove i que això són bases per al futur, sí. Però jo el vídeo el faig ara i ara gasto una mala llet que no me l'aguanto. Per tant, ho deixo aquí i ens veiem la setmana que ve. Apa, petons i abraçades, visca el Barça, visca Catalunya i puta Atlético de Madrid, puta Madrid i puta Espanya. Hala, adiós.